travel and dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Dream to travel and dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Bon dia, semetruites. Estem a Banyuls d'Esprés, o alguna cosa semblant. Què dius? Aquest home. Bé, hem dormit aquí, estem a uns 150 quilòmetres de casa, a la Catalunya Nord, i ara anirem a veure el poble. No sé si val molt la pena, ja us ho ensenyarem, o no. Fins ara. Hem dormit al pàrquing d'una zona esportiva, on ja hi havia quatre autocaravanes franceses que estaven a la fresca, xerrant fins a les tantes de la matinada. Però a banda d'això, hem dormit molt tranquils. Banyuls d'Aspre és un petit municipi de la comarca del Rosselló, a la Catalunya Nord. Situat dalt d'un petit turó, l'edifici més destacable és la seva església, doncs l'antic castell i les muralles ja quasi no en queda cap vestigi. Amic dels animals. Doncs, tot i que no podem dir que sigui un dels pobles més bonics que hem visitat, té quelcom que t'agafa els sentits. Un carreró que dona a l'església, el cant dels ocells, o descobrir un taller ceramista amb una persona enamorada de la seva feina, en Josep Cufi i la seva dona, que ens obren les portes del seu atelier ara que ja s'han jubilat. De Mataró. De Mataró. Mataró, Maresme. Sí, sí. Abans, a la costa. Sí, sí. Abans de Barcelona. Estem al taller d'un ceramista que ja s'ha jubilat. Li hem demanat si podíem entrar. I com a curiositat, ens preguntava, bé, em preguntava a mi si era holandesa, li hem dit que no, que són catalans, i hem continuat la conversa en català. I bàsicament treballa amb gres. Això és fet, però és sec, no? És pas cuit. És cru. Però necessito 7 hores, eh? 7 hores per coure les peces. Per muntar, per pujar, a poc a poc. Per anar a... En Josep fa peces per la llar i la seva dona pinta sobre ceràmica. Aquestes peces tan boniques estan pendents de vitrificar. Thank you.
les semifinals. Doncs després de veure el poble de Banyuls de Saspes, o com es digui, ens hem vingut cap a l'Eucat, a una platja naturista que coneixem. El que passa que el pàrquing té barrera, però hem trobat un forat, ahir en Xavier que ensenya el cul. Hem trobat un forat abans, just abans del pàrquing, i hem col·locat allà la pelotilla. El que passa és que dia de platja a platja no fa gaire. Anem a fer una volteta cap allà i potser ens estirem una estoneta al sol a ensenyar el cul, però no crec que ens veiem. Vinga, fins ara. Doncs ja estem a la platja. Fot un dia rúfol, amb airet. No fa fred, però tampoc fa dia per banyar-se. Però ens estarem una estoneta i després ja anirem cap a un altre lloc. Doncs res, després de dinar, fer la vagaineta, anem a fer una volteta per aquí amb l'auto, a veure si podem anar a un altre lloc. I si no, ens anem cap a Fitú o algun lloc així. Ja us ho posaré. Fins ara. Doncs no, encara no estem a Fitú. Estem a Ilsurtet, un altre municipi que crec pertany també a la Catalunya Nord. La principal atracció és el paratge dels Orgues de Lim, també conegut com la Petita Capadòcia, però molt, molt petita. Hi ha un pàrquing on podem pernoctar amb l'autocaravana, sense serveis, però no vaig pensar gravar-ho. I abans de sopar, fem una petita excursió per veure si l'endemà val la pena fer la visita, que és de pagament, tot s'ha de dir. A aquesta hora, ja sense gent i sense sol, el camí és força agradable, però crec que ja n'hem vist prou d'aquest paratge. Bon dia, som a Truitas. Estem a Ilsurtet i ara anem a visitar el poble. Hem aparcat a l'antiga estació de tren, ja no passen els trens, però es pot aparcar. I bé, anem a veure-ho i us ho ensenyem. Fins ara! Situada a només 25 quilòmetres de Perpinyà, la ciutat va pertànyer a la Corona d'Aragó durant l'edat mitjana i conserva encara restes de la muralla d'aquella època. Aquest és el portal del comte. No sé si hi ha algun portal més, només hem vist aquest. I aquí al carrer de la muralla, en català. Tot i que no hem sentit ningú parlar català. Thank you.
Bé, doncs no us ensenyem gaire al poble perquè no hi ha gaire a veure. De fet, havíem vist des de la cartera una església molt xula, però quan hem arribat, tot el que es veia a la cartera, les bòvedes, no es podia veure. Buscaré alguna foto i us la poso. I bé, el que és l'interior del poble, que està com amurallat, està obert al trànsit de cotxes, no us fiqueu amb l'autocaravana, però és molt tranquil, això sí. El que passa és que hi ha una mica de desgavell d'estils. Hi ha alguna casa bonica, però una miqueta, no sé, potser m'ha cuidat? No m'atreveixo a dir-ho tant, però no ens ha entusiasmat. Potser a vosaltres sí, però bueno. Vinga, continuem. Fins ara. La paraula seria decadent, però amb aquell aire francès que no goso dir si és positiu o negatiu. Millor que hi aneu i ho comproveu vosaltres. Aquí hi ha una terrasseta molt xula, però avui també és festa i està tancat. A qualsevol poble de França, per petit que sigui, trobareu sempre un monument als joves caiguts. Què dius dels joves? Això és seriós, eh? Sí. Els joves caiguts a la Gran Guerra, que és la del 1914, i a la Segona Guerra Mundial. I normalment, si són pobles petits, inclou el nom i els cognoms i l'edat. En medio de Francia, a mig de França, em trobo la meva germana i el cunyau. Què passa? Tenim... Mira que encontrar-nos aquí, eh? Sí, mira. Mare meva! Vinga, bon viatge, que teniu cotxes darrere. I una altra cosa que trobeu a qualsevol poble són serveis públics. Súper bé. Aquí es va acabar el pressupost. Aquí es va acabar la pintura. I decidim configurar el GPS per a que eviti l'autopista de peatge. Sí, evidentment que és més lent, però podem gaudir d'aquestes vistes prop del Canigó. Bona tarda, senyor Truites. Doncs acabem ja el vídeo d'avui. Hem fet una escapada molt xula. En aquest vídeo només heu vist un poblet de la Catalunya Nord i alguna coseta més. La setmana que ve continuem. És un destí molt xulo perquè ens queda molt a prop. França, com sabeu, està molt preparada pel turisme d'autocaravanistes i bé, és un destí molt guai. Us ho recomanem. Fins al proper vídeo.
I al proper vídeo, ara sí, visitarem Fitu, on passarem la nit. I si us agrada el nostre contingut, no dubteu en compartir-lo. I sobretot, no deixeu de somiar.